Busca un mètode per relaxar-te, no sempre ha de ser ni de meditar ni fer mindfulness. Poden ser altres coses, ja pot ser cuinar, pot ser escriure, pot ser dibuixar, pot ser anar a passejar, pot ser fer esport, pot ser 1000 maneres de fer o manualitats. I és que no sempre, molt sovint ens recomanen fer aquestes meditacions, relaxacions i mindfulness quan tenim trastorns de salut mental com per aprendre a relaxar-nos, a gestionar l'estrès, i a vegades no a totes les persones ens funciona, com és el meu cas. A mi el que m'ha ajudat ha sigut el dibuix, l'escriptura, encendre amb unes espelmes, crear un ambient amb una música, però el de meditar, controlar respiracions, tot això sempre em sortia el toc, l'obsessió de fer bé el de les respiracions, de fer bé tot, i no acabava mai relaxant-me. I en el cas del mindfulness, els cursos que jo he anat, no sé si les persones ho sabien fer bé o no ho sabien fer bé, no ho sé, no m'han convençut com han gestionat el mindfulness. I el perfil de persones que havien en aquelles classes eren un perfil completament diferent i que estaven en un punt diferent del meu. No estaven en un punt de procés, sinó estaven en un punt que havien passat una mala època, alguns d'ells, altres no, i que buscaven aquest viure el present i prendre les coses d'una altra manera. Però quan estàs en un punt d'un procés que estàs molt negativa i que els pensaments et predominen tant, aquest positivisme, aquest viure el present, et xoca massa. És com, no me cuentes cuentos, Mari Carmen, ¿vale? En el meu sentit, des del meu punt de vista, en el punt que jo em trobava quan ho vaig fer. ¿Vale? Fa mesos que no ho faig, però quan ho vaig fer em trobava com dient, dic, a veure, recordo una frase que era quan arribin els pensaments, els veiem, els escoltem, els acceptem i els deixem. I jo pensava, em ve un pensament, pero mis pensamientos son negativos, que soy tonta, que me mate, que no sé què, lo acepto y lo dejo pasar. No m'acabaven d'encaixar, ¿vale? I llavors jo li deia, clar, carinyo, és que tu estàs en un altre punt, no sé què, no sé quantos, encara has de trobar, no sé quant... Posant com excuses. I és que jo entenc que quan estàs en un cicle tan negatiu, en el meu cas molestava a les professores de mindfulness perquè tenia masses preguntes que no entenia com enfocaven les coses. I és perquè el meu cap estava obsessionat en el negativisme, en l'autoestima baixa, en autofer-se mal, en què no valia res, en què m'havia de matar, i estaven aquestes coses que a mi, aquell positivisme en aquell moment, no l'entenia. Era com si s'estiguessin en alguna manera rient de mi, i sé que no reien de mi ni molt menys, i que és una pràctica molt respectable que fan familiars i amics i va molt bé, i que en un futur espero tornar a donar-li l'oportunitat.